arribem ara a un dels moments culminants de la vetllada, el lliurament del 10è Premi Factor Humà Mercè Sala. Ens anunciarà l'empresa guanyadora i els motius per haver-la guardonat Antoni Espinal, director general d'Ampans, entitat que va obtenir el premi l'any passat, el 2017. Un aplaudiment pel Toni. Bona tarda a totes i a tots. És un honor per Ampans i per suposat per mi ser present en aquest acte com a guanyadors del darrer Premi Factor Humà Mercè Sala. Com sabeu, a Ampans treballem per les persones més vulnerables de la nostra societat i les que necessiten més suports perquè puguin disfrutar d'una bona qualitat de vida com la resta de ciutadans. Per tant, per nosaltres, els col·laboradors, les persones, són un factor clau. Treballem per fer feliç a les persones que nosaltres atenem, per tant, hem de cuidar imprescindiblement el benestar de tots els nostres col·laboradors. El premi que vam rebre l'any passat, a banda d'autoestima i de reconeixement i notorietat, ens ha esperonat encara més a avançar en les polítiques i bones pràctiques en la gestió de les persones. Enguany, em correspon explicar com hem arribat a decidir el guanyador d'aquesta edició i explicar-ne els motius. Al Premi Factor Humà Mercè Sala no s'hi presenten candidatures de forma voluntària, sinó que la cerca es fa des de la pròpia organització, des de la Fundació, a través d'una comissió tècnica formada per representants de les entitats col·laboradores que fan possible aquest acte. I com a representant de l'entitat guardonada l'any passat, tinc l'honor d'anunciar que el jurat de la 10a edició del Premi Factor Humà Mercè Sala ha decidit per unanimitat premiar el celler de Can Roca. Demanem a Joan Roca. Demanem al xef de Can Roca, Joan Roca, que pugi a l'escenari. Poseu-vos al mig. Enhorabona, Joan. Cap aquí, cap aquí, cap aquí, cap aquí. Esteu desautoritzant en públic aquí, aquí. Que aquí hi ha llum de cara. Que no sóc fotògraf, però sóc actor. Poseu-vos allà on vulgueu. Enhorabona. Has de fer els motius? Us explicaré els motius pel que el jurat ha decidit. Gràcies, Toni. El celler de Can Roca. El celler de Can Roca és un restaurant d'estil lliure, de cuina en llibertat, compromès amb l'avantguarda, sense renunciar a la memòria de diverses generacions d'avantpassats de la família Roca. Actualment hi treballen 75 persones i facturen 2,5 milions d'euros. Tanmateix, més enllà de les xifres, creiem que el celler de Can Roca és el negoci fet poesia. És genialitat, però amb senzillesa. Innovació, però amb transparència. Són avantguarda, però alhora artesania. Singularitat, però també globalitat. Excel·leixen en motivació, en tenir cura del talent, en creixement personal, en lideratges compartits i en el benestar del personal amb bones pràctiques de conciliació. Entre altres coses, han decidit duplicar la plantilla perquè el personal pugui fer compatible la seva vida laboral amb la familiar. Els germans Roca han creat 2 torns diaris, de matí i de tarda-nit, perquè els treballadors puguin tenir una vida més enllà de la feina. Destaca també la importància que donen a la formació de tothom. Per tenir temps per fer créixer les persones i el projecte, fa 3 anys varen decidir tancar tots els dimarts al migdia per reunir totes les persones dels seus equips per formar-se i també per escoltar-se. Un altre tema a mencionar és la relació amb els becaris. Habitualment tenen unes 20 persones a les que formen i després marxen als seus respectius llocs d'origen. A diferència del que es llegeix sovint en mitjans,
el celler de Can Roca li donen un tractament amb aquests estagiers de forma excel·lent. Un altre tema a mencionar, perdoneu, m'he embolicat. El projecte està, com tothom sap, entre els millors del món del seu sector. Un sector dels més competitius que existeix, però el celler en aquests moments està treballant per fer el que ells anomenen una revolució humanista. I això ho hem sabut veure al jurat, que quan valorem les candidatures també ho fem pensant en per què ha de servir el premi i, en aquest cas, posar el celler com a referent al tracte humà en un sector on en aquest tema hi ha un cert marge de millora era un tema molt important. La internacionalització de la seva cuina és total. L'impacte global de la tasca d'un negoci relativament petit com és el celler resulta a totes llums extraordinari. Fins i tot tenen una línia de negoci per fer invents. Han adaptat i desenvolupat artefactes com ara el runner o el rot a vapor. Els robots. El robot, exactament. La seva raó de ser és convertir en fàcil allò que és complicat i apropar-ho als clients oferint un munt de sensacions i d'emocions. El celler treballen totalment orientats al resultat i al valor afegit. Cada plat que elaboren és el resultat d'un relat en si mateix. Res és superflu, tot té un sentit. El jurat també ha valorat molt positivament tota la tasca social que venen desenvolupant en el seu entorn més immediat amb els col·lectius més desafavorits, també en l'àmbit mediambiental i en l'àmbit educatiu. Per últim, i això ja és més personal, no em puc estar de dir que fa anys vaig tenir la sort de poder estar al celler de Can Roca i realment va ser una de les experiències sensorials millors de la meva vida. Tenim moltes ganes d'escoltar les paraules d'en Joan en el seu discurs d'acceptació del premi. Felicitats, família Roca, felicitats a tot l'equip del celler. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Bona tarda. Ens hagués agradat estar aquí tots tres, però tenim en Josep a Escòcia, tenim en Jordi al restaurant. Això de tenir el restaurant obert cada dia amb gent que ve a dinar i després que ve a sopar fa que no sigui fàcil que ens escapem quan és un dia en què el restaurant està en marxa. Per tant, doncs jo els representaré i us dono les gràcies a la Fundació Factor Humà per aquest reconeixement. És un reconeixement importantíssim per nosaltres perquè és cert que ens n'han donat de tots colors, com dirien. Han premiat la nostra, excel·lència professional. Crec que tenim gairebé tots els reconeixements que en l'àmbit professional, de cuina, de sala, de reposteria, es donen. Crec que els hem anat recollint gairebé tots. Però un premi com aquest no ens l'havien donat mai. I és quan et donen un premi així que mires enrere i penses, caram, per què? Has anat explicant algunes de les raons. Però certament tot això té a veure i molt amb l'origen i amb els pares i allà on som, allà on vam néixer, que és allà on som encara. No ens hem mogut del barri i no ens hem mogut del costat del restaurant dels pares. El celler de Can Roca va néixer fa 32 anys, sembla que va ser ahir, i qui ho havia de dir? Qui havia de dir que hagués de passar tot el que ha passat i que aquesta història que sembla una fàbula, tres germans que neixen en un barri de les afores, d'una ciutat petita com Girona, un barri de l'extraradi, un barri d'acollida, d'immigració dels anys 60 que es forma, que els pares venen també immigrants d'un poble de la Vall del Llémena, de Sant Martí, s'estableixen en aquest barri que creix i aquí comença una història. Comença una història que està vinculada a una transmissió de valors, en definitiva. Els pares ens ensenyen a treballar, ens ensenyen a compartir, ens ensenyen a ser generosos, ens ensenyen
L'inconformisme probablement li vam posar nosaltres. Nosaltres vam començar a cercar alguna cosa més, veiem que aquest ofici ens agradava, ens hi trobàvem còmodes, ens agradava cuinar, ens agradava servir, ens agradava cuidar la gent. Els pares treballaven tots els dies. Quan érem petits, Can Roca no tancava mai. Estava obert tots els dies de l'any. Recordo que quan tenia 14 anys va ser quan vam començar a tancar els dissabtes a la tarda. No? Fins aleshores allò estava obert tots els dies i veiem els pares treballar amb naturalitat i eren feliços fent feliç a la gent, eren feliços treballant moltes hores, però ho vivíem amb naturalitat i amb normalitat. Probablement això també ho hem heredat, aquesta manera de viure sent feliç, fent feliç a la gent que venia a menjar el menú, que segueix vinguent afortunadament, els pares segueixen encara, el pare segueix obrint la persiana cada dia a 2:45 del matí i la mare segueix cuinant encara i segueix fent allò mateix que feia amb il·lusió, amb passió, amb naturalitat, amb tranquil·litat. Bé, la qüestió és que nosaltres vàrem heredar això, vam tenir ganes de fer alguna cosa diferent, tot i seguint aquest fil i treballant amb aquesta complicitat i amb aquests valors, i amb això va morir el celler. Bàsicament el que volíem era divertir-nos, però com que érem una mica inconformistes vam intentar fer aquella feina cada dia una miqueta millor. També vam estar compromesos amb la innovació i fins i tot vam inventar artefactes, certament. Vàrem participar d'aquesta revolució tecnològica que ha caracteritzat diguem-ne la importància que té actualment la cuina d'aquest país arreu del món, aquesta revolució tecnològica que hi ha hagut primer, en què hem estat molt pendents de la tecnologia, de les tècniques, de la maquinària, de la innovació, per transformar la cuina, per donar-li una altra lectura, transformar d'una manera diferent, evolucionar. Hem estat immersos en aquesta revolució. Després hem estat immersos en una revolució que segueix vigent. Òbviament la de la tecnologia també segueix vigent, totes segueixen vigents. La del producte. Hem innovat amb el producte, ho estem fent. La relació amb els productors, amb els pagesos, amb els ramaders, amb els pescadors, fa que puguem treballar també innovant a partir d'això i estem compromesos, immersos en aquesta revolució, la del producte. Però la revolució que ve, la revolució que creiem que hem de fer, sobretot en un sector com el de l'hostaleria, en què el factor humà és tan important, és la revolució humanista, no? Com dèiem, certament. Creiem en aquesta innovació i probablement és amb el que més innovadors hem estat, perquè hem fet coses que encara no s'havien fet fins ara, en l'àmbit de l'alta cuina especialment, en l'àmbit de la restauració, en què prenem decisions, tanquem quan el restaurant està ple, quan ja ens han dit que som el número 1 i el restaurant està ple 11 mesos en anticipació, des de fa 5 o 6 anys en què estem bloquejats amb les reserves, decidim renunciar a la facturació d'un dimarts al migdia perquè necessitem dedicar temps a la gent. Temps a parlar, temps a parar-nos a pensar, i temps sobretot a escoltar. Tenim un espai que en diguem la Masia, som culers, per tant, alguna cosa hi té a veure, és una casa, una masia que està just davant del restaurant. És un espai de formació, formem a la gent, formem els nois que venen a aprendre amb nosaltres, però també és un espai que ens permet poder mantenir aquesta connexió, aquesta relació. Una de les decisions més importants que vam prendre en aquest sentit va ser demanar a la Imma Puig, que està aquí, que ens ajudés, una especialista en gestió emocional d'equips, que aplicant el mètode Balling, escoltant, gestionant conflictes, gestionant emocions, ha fet que creixéssim l'equip, que milloréssim la relació entre tot l'equip. Imagineu-vos un equip
compromès, però alhora competitiu, amb molt de talent, amb ganes de fer les coses molt bé. Per tant, ha estat molt important, des de ja fa 4 o 5 anys que estem treballant en aquest sentit i millorant aquesta connexió entre les persones i podent d'aquesta forma ser més proactius al talent que tenim i que ve d'arreu i que quan un restaurant té èxit, doncs el que s'hi fa és atraure talent i és probablement una de les raons per les que seguim il·lusionats, compromesos, amb idees, amb projectes i amb coses que segueixen passant en el restaurant. Vam decidir tancar els dimarts, però també hem decidit fer una doble brigada. És una cosa que un dels grans hàndicaps del nostre sector és que hem de donar de dinar i de sopar. I això fa que sigui molt difícil justament conciliar. Nosaltres durant tots aquests anys ho hem fet, de donar de dinar i sopar, i ho seguim fent. Tots tres, els 3 germans, seguim tant al migdia com al vespre, atenent a la gent que ve. Però hem aconseguit que el nostre equip no ho tingui que fer i per tant hem estructurat 2 brigades. No és fàcil, però és possible, és un esforç econòmic, un esforç empresarial, però hem aconseguit que els nostres equips tinguin vida, com deia, certament, i puguin, doncs, d'aquesta manera, no renunciar al somni. Hem vist en els grans restaurants com durant molts anys nois i noies joves amb talent havien de deixar de cuinar o de servir o d'estar en un restaurant perquè decidien formar una família. I és molt difícil portar una família treballant en el nostre sector. Per tant, en el moment en què nosaltres rebem reconeixements importants com els que hem rebut aquests anys, hem assumit la responsabilitat de començar a fer aquesta revolució, començar a canviar coses. El fet que nosaltres ho fem és probable que contagi, que faci que altres restaurants, que de fet ja està passant, ens vinguin al darrere. És una revolució necessària en aquest sentit. Per tant, són decisions que hem pres. Una altra important va ser fer una gira i fer una gira pel món en el moment en què ens proposen 1.000 coses per fer. Quan un restaurant és el número 1 del món arriben ofertes de tot tipus, no us podeu imaginar. La primera, replicar el celler per totes les grans ciutats del món. Vam dir que no, perquè volíem que n'hi hagués un i només té sentit el celler allà on està, allà on va néixer, allà on és, al barri de Taialà, a Girona. No n'hi pot haver un altre a qualsevol ciutat del món, per molt que sigui tentador, evidentment. Sempre vam dir que no, volíem mantenir-nos allà on estem, però no volíem renunciar a la internacionalització i sobretot a aprendre i a viure experiències i aventures, i si podia ser amb l'equip, i així va ser. Vam aconseguir fer gires mundials, internacionals, hem cuinat a 18 ciutats diferents del món, voltant amb tot l'equip. Tancàvem 6 setmanes al restaurant i ens anàvem a cuinar a Bogotà, a Lima, a Mèxic, a Miami, a Hong Kong, a Istanbul. Ha estat una aventura extraordinària, un creixement, una vivència personal i professional per al nostre equip i per nosaltres, òbviament, realment extraordinària. I tot això ha estat possible i ha estat un èxit gràcies a que a tot arreu, a totes aquestes ciutats del món on anàvem, a tot arreu, hi havia fills, que en diguem fills del celler de Can Roca, és a dir, nois, noies que portaven la samarreta del celler perquè un dia havien fet un stage a casa o havien estat alumnes meus a l'Escola d'Hostaleria de Girona, a la que hi vaig estar durant 20 anys donant classes i compaginant la feina de professor amb la de cuiner al celler. Aquests nois que et trobaves quan anaves a Istanbul, apareixia en Sina, que havia estat a casa i que ens deia: què necessiteu? Voleu que us acompanyi al mercat? Necessitàvem trobar producte, cuinàvem a cada ciutat allò que hi havia a cada lloc, no ens n'anàvem amb un menú, que hagués estat lo fàcil, amb un menú del celler i el reproduïem a qualsevol ciutat que anéssim. No, el compromís era anar a qualsevol ciutat que anàvem i era un exercici de creativitat interessantíssim i molt important, que era pensar un menú nou amb els productes que trobàvem al mercat i inspirats en la cultura d'aquell lloc. Per tant, va ser una experiència realment extraordinària. I gràcies a aquesta complicitat dels nois que havien estat a casa i que portaven d'alguna manera, com jo dic, la samarreta del celler a la pell,
ens esperaven, sabien, se n'enteraven de que anàvem, ens esperaven i feien que tot això realment fos fàcil i fos un èxit. Bé, en qualsevol cas, moltes gràcies. Nosaltres seguirem treballant i seguirem treballant tocant de peus a terra, com sempre ens diu la mare. No deixeu de tocar de peus a terra. Quan vam arribar la primera vegada que ens van dir que érem el número del món, la mare va dir: i qui ho ha dit, això? Em diu uns senyors anglesos que fan una llista i diu: però si no en saben de cuinar, aquests senyors. Bueno, en qualsevol cas, nosaltres, com us deia, seguirem treballant. Esperem poder seguir treballant molts més anys. Afortunadament ens agrada molt el que fem, hem fet de la nostra passió la nostra professió i seguirem anant de la Terra a la Lluna. Fa poc vam fer una exposició al Palau Robert que es deia De la Terra a la Lluna. Nosaltres anem cada dia de la Terra a la Lluna i tornem de la Lluna a la Terra cada dia, perquè cada dia que treballem al celler de Can Roca, podria ser la Lluna, anem a dinar i a sopar a la Terra, que és Can Roca. Moltes gràcies.